La conclusió de la crisi econòmica és que del 2007 a data d'avui, per desgràcia, a Catalunya s'han destruït 500.000 llocs de treball. 500.000 llocs de treball de tots els sectors d'activitat econòmica. Evidentment trobem que on s'ha destruït més llocs de treball és a la construcció, tant en nombre absolut com percentual, és a dir, de la destrucció d'ocupació a Catalunya, el 51% ha estat el sector de la construcció, que suposa 200.000 llocs de treball destruïts. La indústria, que segueix a darrere amb un 25%, i ha destruït 150.000 llocs de treball. L'agricultura, que evidentment té poc pes en el conjunt, però el sector ha disminuït un 23%, i el sector de serveis, que percentualment, si ens quedem amb el tant per cent, podríem dir que ha destruït poc, perquè només del sector serveis només s'ha destruït el 6%, quan anem al valor absolut trobem que ha destruït 130.000 llocs de treball. Quin és l'impacte de les retallades a Catalunya? Doncs agafant 2011, és a dir, de gener del 2011 fins a juny del 2012, dels sectors, agafant el CNAE d'activitat econòmica, que directament treballen per les administracions públiques, i alguns altres, alguns relacionats amb l'ocupació i d'altres, que dintre del CNAE pot haver activitat pública i privada, per tant és molt difícil de desglossar-ho, aquells no els hem agafat. Hem agafat els que de manera clara treballen per l'administració pública i la pròpia administració pública, i el resultat ens diu que en un any i mig s'han destruït prop de 40.000 llocs de treball producte de les retallades. 5 anys després, la destrucció d'ocupació encara segueix en caiguda lliure. Fins i tot podem afirmar que, malgrat la nostra voluntat, la previsió és que el setembre i la tardor siguin igual o pitjors. I en sectors en concret, però en general, tenim, si s'acaba aprovant definitivament el reglament d'EROs en conjunt, però sobretot amb el que fa a l'administració pública i al personal laboral, podem entrar en una allau de destrucció d'ocupació a les administracions locals, principalment, però en el conjunt d'empreses públiques i de la pròpia administració, que aviam fins on podem arribar. I és cert que la crisi econòmica no la va crear la política, però sí que les polítiques actuals estan ensorrant l'economia. És a dir, s'ensuma la crisi econòmica i financera, que evidentment la manca de liquiditat de les empreses, no la manca de competitivitat o la manca de producte, la manca d'innovació, sinó la manca de liquiditat està portant a la destrucció de llocs de treball. La immensa majoria dels 500.000 llocs de treball destruïts a Catalunya són producte de la manca de liquiditat de les empreses. Evidentment, s'hi ha sumat la crisi política. Per tant, jo crec que, en conclusió, el que podríem dir, i ja que estem a l'estiu, que els governants que tenim actualment, tant del govern català com del govern espanyol, són uns piròmans econòmics. Són uns piròmans econòmics perquè per allà on han passat les polítiques laborals, fiscals i econòmiques, tot es converteix en terra cremada i en destrucció d'ocupació.